En fase de debat, grups que desitgen intervenir. A veure, un moment, sisplau, aixequin la mà. El senyor Prats té la paraula en primer lloc. Bé, jo faré quatre consideracions globals, més enllà una mica de tal com ha quedat ara la moció i els acords, que alguns d'ells comparteixo. Fa pocs dies la Fundació Adenauer, laboratori d'idees de la CDU Alemanya, va elaborar un informe molt precís per recomanar al govern espanyol que canviï el posicionament respecte a Catalunya abans no sigui massa tard. Els ideòlegs de la democràcia cristiana alemanya escrivien des del seu més ferm i indiscutible europeisme que el repte polític català no es pot resoldre només amb lleis constitucionals. I aquestes, òbviament, exigeixen voluntat, diàleg i predisposició. El meu grup, Units per Avançar, neix amb l'esperit d'articular un espai inclusiu i de progrés amb una visió humanista, catalanista i europeista, que creu en una globalització èticament responsable. Només des de la transversalitat i el reconeixement a l'altre es podran bastir els ponts que evitin les confrontacions. Respecte al referèndum de l'1 d'octubre, no és moment de gesticulacions estèrils ni gestos abrandats, sinó de la política amb altura de mires i sentit de la responsabilitat, des del diàleg, la voluntat d'acord i la disposició a negociar. No hi ha dreceres fora de la legalitat. Respecte a la moció, dic que la considerem inoportuna, perquè, parafrasejant l'alcalde, no ajuda a la unitat cívica. En política s'utilitza l'obvietat quan l'argumentari trontolla i esdevé caduc. Aquesta moció l'únic que fa és posar més gasolina a un foc que exigeix prudència, moderació, molt de diàleg i consens. No és cert que es vulgui modificar l'Estatut per una majoria diferent de la que ell mateix estableix. La llei del referèndum no modifica l'Estatut. Els funcionaris tenen criteris propis i mentre no hi hagi una resolució dels poders públics, cal ser curosos en l'exercici de la seva independència i en el respecte escrupolós a la seva professionalitat. Hem de mantenir-los al marge de qualsevol debat, per més ressò social que tingui. El respecte a la llibertat individual porta implícit els drets col·lectius. Defugim els apriorismes polítics, defugim les estratègies. Apostem pel diàleg entre institucions i pel respecte a la legalitat. No som partidaris del referèndum si no és legal, però tampoc som partidaris de la instrumentalització del referèndum. Per això, per convicció, per coherència, per fermesa democràtica, votarem que no.